El títol és John Williams, Viatge al passat, i explica una mica les influències postromàntiques que té el compositor John Williams. Quins elements va agafar John Williams d'altres compositors com Dvořák, Strauss, Holst, que s'assemblen molt a les seves bandes sonores. Vaig analitzar una mica la banda sonora de Star Wars i la vaig comparar amb altres peces del postromanticisme. El meu treball de recerca es diu Minimalisme musical, història i característiques. A partir de les característiques i la història del minimalisme des dels anys 60 fins avui dia, he fet jo mateix una peça minimalista. Aquesta peça jo ja la vaig tocar el dia que vaig presentar el meu treball de recerca amb el conjunt Hotel Música Viva. En tocarem una versió arranjada per contrabaix, percussió, piano i guitarra.